tothom que tingui quatre lectures sap que en el tròpic hi ha ciutats bones que s'assemblen a les veritables ciutats d'Occident. Però abans de formar-se una opinió forta sobre el tema, cal posar la qüestió sota tots els extrems. I jo estic en condicions de portar dades que posaran el tema sota una llum. Perquè una vegada, per descansar de no recordo quina fatiga, me'n vaig a viure a una ciutat tropical. Una d'aquelles amb construccions a l'americana, amb tramvies que funcionaven bé, amb policies de carrer, amb semàfors a cada xamfrà, amb un servei de curtes que omplia folgadament les necessitats de tots els seus habitants i d'aquells que la visitaven. Vaig llogar un piset modern, tot ell de ferro armat i de ciment. Era ben maco el meu pis. Tenia un servei sanitari que, segons declaració explícita de l'amo de la casa, era llogat del catàleg més modern d'una fàbrica que tenia tanta prudentíssima fama. Realment feia efecte que s'havia de viure la mar de bé. Però no va ser pas així. El primer dia d'arribar-hi van començar a sortir uns insectes de totes les escletxes d'aquell pis. Era realment fastigós. Em voltaven i em miraven esperant que m'adormís per picar-me. A les meves mans tenia serveis que la indústria moderna pot posar en mans del llogater en aquests casos. I vaig decidir de no preocupar-me massa. Però el matí següent van començar a aparèixer unes cuques de sota terra que s'havien de matar precisament escafant-les. Era que estaven festius. Hi havia aranyes, hi havia escorpins, hi havia un rèptil que cantava cada nit. Hi havia la famosa mimeulla lleuquis, aquella que es menja les orelles dels infants i quan aquests no hi són, dels més grans. Realment, em sentia com una sobrevinguda a casa meva. Més d'una vegada, havia sorprès una mirada plena de retrets d'una d'aquelles bestioles a la meva pròpia casa. Però ja sabem com som els europeus. No cedim. Anem a la nostra. I tenim un caràcter bel·licós. Així que vaig decidir plantar-hi cara i em passava el dia i la nit lluitant contra aquells animalons, posant-me sota cada cadira i darrere cada porta per esperar el seu pas per fer-li front. Un dia, em vaig indignar realment. Un dia vaig plantar-la. Va començar a aparèixer al vell mig de la cuina un animal que no em va fer cap gràcia. Tenia un tic de la cuina. Això realment em va posar els pèls de punta. I vaig anar a parlar directament amb la senyora portera. Senyora portera, tinc un tic de la cuina. Ja, aquest any s'avança la temporada. Sí, aquestes bèsties no causen molèsties. A millor que podeu fer és ignorar-la. I sobretot, no trepitjar-la. Ben portades aquestes bèsties, pito, fa companyia. Sí, només porta molèsties quan van aquí. Però tu quan veus que s'acosta el moment, et vas un parell de dies a l'hotel i a l'amor has de baixar el preu del lloguer. Ah, i se m'oblidava, tingueu un llestet de palla a la cuina i una galleda d'aigua ben neta. Ostres, ni res més. Ja està. Doncs la diré a cuidar el tigre.